Com a terme general, el Casal de Joves ho trobaria com un espai d'oportunitats pels joves, d'experiències. Hola, sóc l'Oriol. Jo sóc l'Alícia. Sóc la Paola. Xochi. Em dic Oriol. Sóc el Sergi. Jo sóc en Manel. Soc el Santi. Jo sóc la Natàlia. Sóc el Dani. Em dic José Miguel. Em dic Anna. Sóc l'Anna. Soc Enric Sanz. Jo em dic Boris. Me llamo Miguel Ángel. Sóc el Luis. Soc el José. Jo soy Gabriel. Soy Ana. Em dic Marc. Soy Miguel. Jo soy Patricia. Soy Rubén. Jo sóc la Tània. Jo sóc el Marc. Jo sóc la Gemma Aguiló. Jo em dic Jordi, sóc un usuari del casal. Soc una de les dinamitzadores del casal d'aquí de les Corts. Sóc un usuari del casal. Participo en diverses entitats que es reuneixen aquí al casal. Com la coordinadora de rock, amb la plataforma... Estic amb Vox, estic amb República, estic amb les Corts.cc. Jo sóc de la Colla Grallera. Sóc de l'esplai grup de gent. Soc professor de ball. Grups culinaris, gent de música, gent de rol. Soc un membre de República, una entitat... Cada vegada que se'ns demana que toquem alguna història, doncs allà hi soc. Hi ha l'Acció Musical, una entitat pels grups. Que pretenia ser una coordinadora de grups de rock. I buscàvem això, un buc. Aquí és on assagem. Perquè m'agrada molt la música. Buscava un lloc per fer bateria. Havia vingut a veure alguns concerts. He vingut a fer sopars, he vingut a fer lligues de futbol. Vam venir una mica per juntar-nos amb altres entitats i fer coses més grans. Poder fer una festa major, poder fer el foc i rock, poder fer el carnaval i fer activitats que nosaltres sols no podíem fer. Soc usuari del casal des de fa molts anys. Fa molts anys que vinc per aquí al casal. Porto ja bastants anys venint aquí. 9 anys venim pel casal. Fa més de 15 anys que vinc al casal. Hace 6 que estoy por aquí. Fa gairebé 10 anys. Uns 10 anys. Hace unos 10 años que me paso por aquí día sí día también. Fa un porró d'anys que corro per aquí. Des de que en tenia 12. Farà uns 4 anys, 3 anys, encara que abans també em passava. Aquest és el primer any que m'he apuntat. Portem un any. Portem un any i pico ja. Muntem activitats, fem concerts. Fem una miqueta el que ens agrada en aquest barri. Tothom pot donar idees. Hi ha moltes activitats per fer. Munten bolos a les festes de les Corts, aquí al casal, a tot arreu. Vam tenir la gran sort de poder gravar, editar un CD. Que treien molts dels grups que assajaven per aquí. Volíem muntar un grup de teatre amb un grup d'amics i se'ns va acudir al casal per tenir algun lloc on assajar, no? S'ho munten i s'ho curren ells. La gent participa, porta idees. Fer una xarxa entre les entitats de joves. Hi ha cursos de guitarra, jambé, cajón flamenco. Fem danses, fem... Obres de teatre... Fan activitats de circ. Jo també faig taller de DJ. Jo la que faig és guitarra. Sobretot el taller de skate. I els concerts que muntem. El foc i rock, les festes que munten al carrer, estan molt bé també. La calçotada, els dinars, sopars del calçot roig... Des de jornada, rols en vivo, partides... Festes majors... I que es fan molts tallers i molt xulos. I sobretot els dijous a concerts de cantautors. Del cicle Accions de nit. De música en directe. Així, en plan més acústic, més tranquil·let. Xerrades, com cicles de cinema. Des de balls japonesos, a breakers que ballan mogollón. Hip hop, a jugar a fútbol. A fer malabars. También jugamos un rato a básquet. Para conectarnos a los ordenadores. Me la paso bien y juego mucho. Estan sempre al carrer i aquí almenys es fan coses i això jo crec que és el que els hi aporta algun d'ells. Que hi ha més a prop de casa. Vinc de Reus. Soc d'aquí les Corts. Vinc d'Esplugues de Llobregat. Som de la zona. Somos de Barberà. I soc aquí també del barri de les Corts. Vivo en Adella, también vivo bastante lejos de aquí de Barcelona. No sóc ni de Barcelona ni de les Corts. Vinimos una tarde y nos gustó mucho el ambiente y pues hemos continuado viniendo. La festa dels 20 anys ha estat una passada. Ja era hora que la gent es trobés tota junta. Sempre m'agrada recordar les festes especials que fem, tipus nit d'ànimes, els sopars de Nadal... La actividad que más recuerdo de las que he hecho yo ha sido un rol en vivo que duró 5 años y medio. Els follons de... obrint pas, rebentant la plaça de gent. Estan bé les festes que es munten, les festes de les Corts. Quan veus que es fa realitat tot allò que has estat preparant, doncs fa molta il·lusió i t'ho passes molt bé. Totes tenen el seu punt especial, no? Perquè sempre es combina una mica el tipus de grup que porten, que portem al casal. Els concerts, el correfoc, el cercatasques, totes les activitats prèvies a tot el que és aquesta festa. Un sopar de Nadal, que cada any és més divertit. Penso que hi ha un bon ambient aquí en el casal. Trobo que és un lloc magnífic per quedar amb els amics i passar una bona estona. Vulguis que no, sempre et trobes algú del barri al casal. Punt de trobada pels joves del barri, que no tenim un altre lloc on anar. El casal és un molt bon lloc com a espai físic per poder fer el que vulguis, com teatre. És un lloc on dona possibilitats de tenir relacions socials amb gent del barri. És una mica el canalitzador de que tota aquesta gent
es pugui trobar i treure alguna més sòlid de tot això que un sol no podria dur a terme. El que valoro més del casal són els espais en comú que entre tots podem compartir. La gent pot compartir experiències pel sol fet de saber que al costat estan fent un curs d'espeleologia i tu al costat tens una gent que està tocant percussió. Aquí ha sigut com casa nostra, hem tingut moltes facilitats. És fins i tot una part de la vida. El casal s'ha anat transformant una mica en una segona vida, no? que acabes tenint. Que són una gran família i t'acullen de seguida. Anar d'actuacions és el que més em mola. Sortir i animar la gent, no? I veure com la gent també es motiva. Gent que realment tingui ganes de fer coses i de moure's. Aquí hay pistas y hay balones y es mejor porque al parque no tenemos porterías para jugar. I el casal dona cobertura, ens ajuda, aporta idees i fins i tot ens posa totes les coses fàcils per poder realitzar les nostres activitats i donar-nos suport en tota mena de coses, sigui material, siguin a vegades econòmics. És un ambient força familiar i la música, de vegades és molt curiosa. Les activitats musicals de nit que donen una alternativa a l'oci que hi ha actualment al barri, que és relativament poc. És un casal petitonet, però en definitiva el fem tots. No ens hem de limitar tampoc a l'oferta que hi tenim. Que invito tothom a que vingui, que s'ho passi molt bé i que fiqui una mica la seva salsa. La cosa és intentar engrescar el màxim de gent perquè vingui cap aquí. Cada cop hi ha més gent, cada cop hi ha més projectes, més ganes. El casal ha millorat molt des de fa uns anys. Almenys tenim un espai que se'ns està quedant petit. Jo penso que està molt bé, que potser està poc conegut. No esperaven que això se'ns quedés petit. Inclús no pots fer tot el que voldries. Hi ha moltíssima oferta. Hi ha poca publicitat. Molts més joves podrien arribar-hi a participar. Però com tampoc no estan informats, tampoc no busquen ni res. Felicitats al casal i qui vulgui venir que vingui i l'explicarem el que fem. Iniciatives com aquestes són essencials per entendre el funcionament d'un barri, el funcionament d'un poble o d'una part d'una ciutat, d'una part d'un tot, per dinamitzar les cultures i també per dinamitzar les iniciatives culturals que s'han de fer des de casa nostra.